i es mou al ritme del Carnestoltes en una nit en la qual la diversió i el bon humor campen pels carrers. El centre de la ciutat ha acollit la multitudinària desfilada en la qual han intervingut unes 3.000 persones, movent-se al so dels més variats ritmes. No han faltat les carrosses ni els grups de ball. Una vintena s'han inscrit en aquesta ocasió per a deleitar a la gran quantitat de públic que s'ha congregat als carrers, contagiant-se del bon ambient i admirant l'originalitat de les disfresses i de les variades i treballades coreografies que han donat vistositat al Carnestoltes al Collà. La desfilada s'ha iniciat en el Partidor, en la part alta de la ciutat, per a transcórrer en direcció a la plaça d'Espanya, per Sant Nicolau i acabar en la plaça de dins. L'organització s'ha mostrat molt satisfeta per la participació, que continua creixent i que en aquesta ocasió ha sumat la presència d'un grup d'unes 200 persones arribades des de Iecla i també de col·lectius que s'han sumat a aquesta festa, com són les filaes, dues de les quals, aragonesos i maseros, han fet acte de presència. També un club de gimnàstica i altres entitats que han trobat en el Carnestoltes, que continua celebrant-se ja endinsats en Quaresma, un motiu més que justificat per a la diversió i per a la trobada dels més variats personatges. En acabar la desfilada en una animada i abarrotada plaça de dins, s'han donat a conèixer els premis del concurs. Segons la decisió del jurat, una diminuta fofutxa ha merescut el segon premi, mentre que el guanyador del concurs en l'esmentada categoria ha sigut per a l'astronauta. En animació musical, el premi se l'ha emportat un grup molt nombrós i de gent de totes les edats. Es referim al ballet de Noel Barroso de Alcoi. El tercer premi absolut ha sigut per al grup No me pises que llevo chanclas, mentre que el segon premi ha recaigut en el grup denominat Els Donyets i que destacava per les originals i elaborades disfresses. I el primer premi ha sigut per al grup del ballet Xinès, una formació arribada des de la localitat murciana de Iecla i que ha demostrat que es mou molt bé al ritme del Carnestoltes. El Carnestoltes ha sigut tot un èxit. No ha defraudat i ha reunit pallassos, rockers, personatges d'animació i de pel·lícula, a superherois, a còmics, vampirs i monstres, a estrelles de Hollywood, troglodites i personatges futuristes, tots en bona harmonia i gaudint d'una festa que continua sorprenent, que segueix augmentant la seva participació i que s'ha convertit en una cita ja ineludible per a tots aquells que volen passar-ho bé.